plau molt poder presentar a una persona molt coneguda, que hem pogut observar ara mateix, i també admirada, i que té moltes facetes interessants. L'acadèmica, la mediàtica, la periodística, esportiva, la d'escriptor i també la personal. En quant a la faceta acadèmica, és doctor de Ciències de Comunicació i exerceix de professor a la Universitat Ramon Llull de Barcelona. En la faceta mediàtica destaca la seva vessant de contertulià, amb la col·laboració, entre d'altres, a RAC1, a la tertúlia del Jordi Basté, a TV3, al programa Divendres, també al Punt Avui Televisió, al programa L'Illa de Robinson, on dia a dia demostra la seva gran dosi de polemista i el seu coneixement de l'actualitat. En la faceta periodística va exercir durant més de 10 anys de director del diari Avui, en el que encara publica un article diari i del que actualment pertany, si no m'equivoco, al Consell Editorial. També va ser director del setmanari El Temps, cap allà l'any 1985, i actualment és el director general. Guionista i director de diversos programes de televisió, fa articles per mitjans digitals com el Nació Digital, el Circular Digital, en els que demostra la seva visió crítica i sarcàstica del món polític i social. També destaca la faceta esportiva, potser no és tan coneguda, però que tinc entès és una de les que se sent més orgullós, i és que va ser director del canal Barça TV. Crec que va exercir durant els anys 2009-2010 i d'alguna manera i va consolidar el canal. També la faceta d'escriptor. És autor de molts llibres i vull destacar que va ser guanyador del Premi Carles Rahola d'Assaig l'any 2012 amb l'obra Valencians encara, del Premi d'Assaig Joan Fuster l'any 2009 amb l'obra Franco contra Flash Gordon, i també va rebre un guardó especial de la Junta de l'Associació de Publicacions Periòdiques en Català. Però sobretot jo volia destacar la seva faceta personal. Vaig tractar amb el Vicent en una altra ocasió, que vam compartir unes jornades sardanistes, eren molt interessants i enriquidores, en les que ens va fer una conferència que va acabar sent una lliçó magistral de comunicació. Va posar de relleu el seu estil peculiar i directe i la seva manera de comunicar-se de forma espontània i sarcàstica. Després de fer-li una entrevista per un programa germanó de Radio Tàrrega, finalment vam compartir un sopar on vaig poder comprovar de primera mà que és un gran conversador i un gran coneixedor de molts temes diferents i de diferents àmbits. Ja ens explicarà com s'ho fa i si és veritat que porta un diccionari incorporat al cap perquè parlis del que parles, domina tots els temes. Bé, l'actualitat política evoluciona molt ràpidament i cada setmana hi ha novetats. Hem de reconèixer que per nosaltres és força emocionant, però per un periodista encara ho ha de ser més. Un exemple d'això són els esdeveniments que han succeït aquesta mateixa setmana. La no acceptació dels pressupostos, l'anunci de la moció de confiança pel setembre, etc. S'obren molts interrogants a partir d'ara. Ha quedat tocat el procés? Es podrà seguir comptant amb la CUP? Quina influència tindran les eleccions espanyoles del 27J? Ha de continuar l'Assemblea donant també suport a la CUP o serà de desmarcar? I ara es torna a parlar del referèndum unilateral d'independència, etc. En aquest sentit, crec que és un bon moment pel títol de la conferència d'avui, el punt de transgressió cap a la independència, com i quan. Bé, sense més preàmbuls, vull donar la paraula al senyor Vicent Sanchis i agrair-li de nou la seva presència entre nosaltres. Senyor Vicent Comín. Jo crec que això està tan bé que ja ho podíem deixar aquí. Serà una fer el vermut, que res, ha sigut fantàstic i ja ho he quedat pagadíssim i ja està. Bé, moltíssimes gràcies per la presentació un pèl massa llarga, amb els emèrits. Jo quan parles de tot això em entra una mica la sensació que potser ja ha arribat el moment de començar a escriure ja l'epitafi perquè ja hem fet massa coses. Encara, mare de senyor. I gràcies també a l'Assemblea perquè realment no sé si tots en formeu part, però en tot cas tots participeu
del seu esperit i de les seves activitats, doncs se us ha d'agrair moltíssim moltes coses, i ja ho parlarem una miqueta més cap al final, però una de les coses que més us ha d'agrair és que sapigueu superar els problemes sense escarafalls ni sense turbulències terribles. Ja voldríem que en uns altres nivells de la vida organitzativa en aquest país altres entitats o altres partits saberen superar cada problema que tenen amb el mateix encert i amb la mateixa eficàcia. Bé, la veritat és que sí, la veritat és que clar, que això que diem la política canvia moltíssim i això que diem la política no és ni més ni menys, per si algú no ho ha entès encara, perquè hi ha gent que diu els polítics, doncs els polítics són els nostres representants i la política és la nostra manera d'entendre la vida pública, la nostra manera de participar en els afers públics. Per tant, si a algú no li agrada la política, té una possibilitat claríssima, que és viure com un ermità, que és una opció que no puc compartir o que no comparteix, però que tampoc critique. Els altres, quan parlen de la política o dels polítics, han de tindre una miqueta més de calma i una miqueta més de respecte, perquè som nosaltres els que fem vida política també. La política no són només els parlaments, ni els ajuntaments, ni inclús els partits. La política és qualsevol cosa que fem, en qualsevol sistema que triem d'organitzar-nos i prendre decisions públiques. I per tant, mal parlar de la política és mal parlar del món. Està molt bé, alguns nihilistes poden fer-ho, Franco ho feia, Franco sempre deia «Ah, como yo joven, no me pides el ministro, no se meta en política». Doncs mal parlar de la política en el fons de vegades té o un caire, per dir-ho així, personal d'aïllament, que torna a repetir que respecte, o un caire de vegades totalitari. I per tant, la millor política és la que faig jo, diuen els totalitaris. Bé, la nostra política, aquesta visió, aquesta projecció que tenim o aquest treball públic que fem per gestionar les nostres coses és molt complicada, és veritat, a Catalunya, a Espanya i a Europa, molt més complicada en els últims 5 anys que en els últims 50 anys. I això ens porta una miqueta de bòlit perquè els que tenim una idea clara de què volem contínuament xoquem amb un muntó de problemes, amb un muntó d'inconvenients, d'indefinicions, d'inseguretats, de contradiccions. Doncs bé, això és com una albarda, s'han de posar damunt i hem de continuar treballant perquè el dia que els que tenim les coses clares en una direcció concreta ens encansem, doncs continuarem tenint política i a més tindrem la direcció dels altres, que són els que aguantaran. Quan vam parlar del títol de la conferència, me'n recordo que em comentaven parla del procés constituent, i jo vaig dir, és que jo això del procés constituent no m'ho crec, és que no sé què és això del procés constituent, que m'ho expliqui algú. Ara sí que tinc clara una cosa, som tots els que creiem en la independència i la nostra articulació política molt recargolarets, som molt complicadets. Si damunt ara hem de posar a discutir sobre com ha de ser la Catalunya independent i quina Constitució volem, i si volem un exèrcit o si la llengua catalana ha de ser l'única oficial o no, encara la embolicarem més i encara ens complicarem més la vida i encara ens barallarem més. Quan a mi m'han comentat que un procés constituent, és a dir, un procés de redacció política, partidista i també popular d'una Constitució era una bona manera per comptar-nos i per arribar a la independència, jo sempre vaig pensar que era una bona manera per barallar-nos i que ja podem trobar-ne altres més divertides, però aquesta no em sembla la més adient. En canvi, sí que tinc clar que si no és un procés constituent, que això jo no ho he vist mai clar i veig que ara ja no ho reivindica tanta gent, d'alguna manera s'ha de definir el que jo sempre he intentat anomenar punt o anomenar punt de transgressió. És a dir, aquí quan arriba el moment que m'ho anem. Això és el punt de transgressió. Com ho hem de fer i de quina manera ho hem de fer perquè arriba un moment que Catalunya, si és l'opció majoritària dels seus habitants, es pugui separar d'Espanya. I és un punt per al qual reclame que hi hagi, això sí que es pot reclamar als partits, la màxima claredat. Com ho farem? Perquè si no, la gent s'encansa. Hi ha molta gent, l'assemblea ha convocat ja, no sé, són 4, i aquest serà el 5è o 11 de setembre, multitudinaris, hi ha molta gent que es pensa que ja ho ha fet tot i que ja fa 4 o 5 anys que està dient, bueno, escolta, aquests eren els últims pressupostos autonòmics, aquest era l'últim 11 de setembre autonòmic, així se n'anem o no se n'anem? Doncs aquesta és la pregunta. Com ho hem de fer, quan ho podrem fer i com hem de concretar aquesta marxa perquè realment tinga solvència i puga reeixir. Això sí que em preocupa. I a més crec que això també preocupa els partits polítics independentistes, encara que no tinguen massa encert a l'hora d'aplicar o concretar. La primera notícia bona que tenim, el que passa és que no es pot dir, és que hi estan treballant. És a dir, hi estan treballant de debò.
En aquesta legislatura, que havia de ser molt curta, tant Esquerra com Convergència com la CUP van definir una sèrie d'estratègies. Deia que sí, que s'estan fent algunes coses importants, encara que no es poden comentar clarament, perquè si es comenten clarament es deixarien de fer, perquè nosaltres ens movem encara, i la Generalitat es mou encara, dins la legalitat de l'estat espanyol. Aleshores, una de les coses, un dels punts bàsics que s'havia comentat, que s'havia de fer, que era estructures d'estat, n'hi ha una que és indispensable i que sense ella no podem fer ni un pas, que és realment una agència tributària que tingui capacitat per recaptar impostos. I això s'està fent. Que consta que durant bastant temps no s'ha fet, la gent que ho porta ara critiquen els anteriors i jo crec que en part amb raó, perquè això, primer perquè els que hi havia no volien fer-ho, després perquè hi havia no sabien com fer-ho, ho van fer bé, però en això ara s'està treballant. I per tant, aquesta legislatura tenia sentit, en primer lloc, en la mesura en què es crearen aquestes estructures d'estat. En segon lloc, aquesta legislatura tenia sentit per exemplar d'ella la base independentista. Aquesta ja no és una tan bona notícia, aquesta és una mala notícia, no ho estem fent bé. No estem eixamplant la base independentista, l'estem aprimant, perquè com que nosaltres mateixos ens emboliquem amb nosaltres mateixos, hi ha molta gent que està pensant que potser allò que diem i que prometem i que els diem no acabarà funcionant. I evidentment això demana canvis i canvis radicals per fer les coses millor. Nosaltres hem sabut organitzar unes grans manifestacions per a l'hora d'articular políticament el moviment independentista. Els nostres partits, aquests sí, no ho estan fent bé. I desconcerten moltíssima gent i el desconcert no és una bona sembra per generar adhesions. Per tant, això no ho estem fent bé. I la tercera prioritat d'aquesta legislatura és que precisament s'havia de definir com fer-ho per fer-ho bé. No ens han deixat fer una consulta, per molt que alguns s'entesten a la somiat i hi haurà un referèndum, no n'hi haurà, i per tant hem de definir com ho farem si mantenim la majoria. I això s'està fent bé també. Hi ha hagut un equip molt professional, comandat per Carles Viver Pisunyer, que és un gran jurista, i han creat 3 lleis de desconnexió que estan molt ben fetes i molt ben pensades. Aquestes 3 lleis de desconnexió en comissions parlamentàries ara s'està discutint just per si per poder-les aprovar amb la CUP. Però per mi el punt de transgressió és l'aprovació d'aquestes 3 lleis. Aquestes 3 lleis que es permetran començar ja a fer i a treballar com si fos un estat independent i com si realment la Generalitat no fos una diputació, que és el que és ara, i fos un govern de debò. I això també s'està fent bé. Algunes coses les estem fent bé, altres coses les estem fent malament. Agafem primer la que estem fent malament. Aprimar la base social independentista. Clar, això és una catàstrofe i com bé ja començarà a canviar per dir-ho així de xip. És a dir, els partits han de començar a pensar que si continuen treballant com fins ara, que vol dir barallant-se entre ells, de manera sorda, que és com ho fan Esquerra o Convergència, o de manera pública, que és com ho fa la CUP contra tots i tots contra la CUP, no tirarem endavant. Durant un temps es va dir que una manera d'eixamplar la base social era decantar el moviment cap a l'esquerra i aconseguir les simpaties de Catalunya Sí que es pot, a la Podemos, a la Colau i companyia. Jo sempre he discrepat bastant d'aquest sistema, perquè jo crec que eixamplar vol dir fer les coses ben fetes. Eixamplar vol dir ser capaços de generar il·lusió. Eixamplar vol dir denunciar encara les incompetències absolutes i contínues de l'estat espanyol. Això vol dir eixamplar. Eixamplar vol dir pencar-se l'àrea metropolitana i sobretot el Baix Llobregat. Això vol dir eixamplar. I aquí, per exemple, Esquerra i la CUP tenen més feina i més responsabilitat. I si alguna cosa he retret jo últimament a la CUP és que ells estan més aviat per la guerra i contra el sistema, una part importantíssima d'ells, però després aquesta guerra i aquest anar contra el sistema, en realitat només el fan en aquelles zones on no cal fer-la. Per ara, si també es preocupa la independència. És a dir, la guerra contra el sistema i contra l'Estat l'has de fer a l'àrea metropolitana, i l'has de fer a l'Hospitalet, i l'has de fer a Sant Pol, i l'has de fer a Cornellà, i l'has de fer a Badalona. Per què? Perquè és allà on hi ha més gent que considera que estar dins d'Espanya val la pena i que Espanya encara ho fa bé. I més gent que vota opcions polítiques espanyolistes, que van des de Ciutadans
abans el PSC i encara una mica el PSC ara, o Podemos, allà és on hauria d'estar fent la CUP, per dir-ho així, proselitisme i catecumenat, allà és on hauria d'estar treballant. I no, quan mires el mapa dels seus vots, això ho he dit més d'una vegada en públic i és com més s'enfaden, resulta que si mires la gent que els vota a Barcelona, els voten molt a Gràcia, ja ho sabíem, però els catalanistes de Gràcia, els antisistema catalanistes de Gràcia, els voten a Sants, els antisistema i els anticapitalistes catalanistes independentistes de Sants. Molt bé, enhorabona, ja ho sabíem. Els voten a Sarrià Sant Gervasi, els idiotes, perquè jo no entenc com els rics voten a la CUP, perquè ho perdran tot, si algun dia voten a la CUP, però hi ha gent que és masoquista i que hi farem, tampoc no passa res, tenen dret a ser-ho, i on no els voten? A Nou Barris. Doncs és a Nou Barris on els han de votar. És aquí on hem d'eixamplar. Doncs allà no els voten, vota poca gent. Bé, això no ho estem fent bé. I si eixamplem cap a l'esquerra, primera que no ho estem fent bé, i segona que eixamplar vol dir convèncer la gent, els colauistes, els podemites, la gent de Pablo Iglesias i Iniciativa. No els convencerem, però no els convencerem perquè és que ja estan molt polititzats i són ells els que estan convencent molta gent, més gent que nosaltres. Com anem a convèncer-los a ells si estan convencent la gent que és independentista de que els voten a les eleccions espanyoles o a l'Ajuntament de Barcelona? Pitjor no es pot fer. Jo crec, torno a insistir, que eixamplar la base de l'independentisme és ser capaços de generar il·lusió i demostrar que un estat català podria funcionar millor que tal com ho estem fent ara. Això sí que és eixamplar la base. I no fer-ho ideològicament. Per a mi és més important, o és tan important com guanyar gent de l'espectre de l'esquerra política, guanyar les 100.000 persones que van votar Unió Democràtica en les eleccions al Parlament i ara no tenen referent polític i poden anar a parar a Ciutadans, per exemple, o al PP o a casa. Això sí que és una feina d'eixamplar la base. Aquestes 100.000 persones els hem de fer entendre que ells no volen la independència, però que la independència és l'única garantia i possibilitat que tenim de ser un país modern i en progrés. I és això que últimament crec que s'ha abandonat més. Per tant, en aquest aspecte s'ha de treballar molt, molt i molt més. En l'aspecte de generar estructures d'estat, ara tenim un petit problema afegit. Per generar petites estructures d'estat i per fer una agència tributària sòlida i solvent, necessitàvem més veritat uns pressupostos. I a la CUP se li va dir bàsicament que uns pressupostos eren per generar aquestes, ni que foren pocs recursos, que en tenim poquíssims, però els que hi ha, aprofitar-los, per generar aquestes estructures d'estat i per fer una mica de xoc social, una mica de política social que convencera alguns no convençuts que la Generalitat de Catalunya té més sensibilitat social que no qualsevol govern espanyol. Bé, doncs això, sense pressupostos, no es podrà fer, un altre error. La CUP ha preferit jugar al maximalisme i sobretot jo crec que sempre actua per aquest convenciment de que fer alguna cosa en Convergència els fa mal, dels d'Estarota, i al final sempre acaben fent un pas enrere. Si van acceptar que Artur Mas renunciar a la presidència i un president convergent, va ser precisament perquè Artur Mas va dir que se n'anava i amb això ja tenia una victòria. Sembla massa vegades que treballen per fer mal a Convergència o per competir amb Esquerra pel mateix electorat. Clar, si se'ls va dir que això era per generar mesures socials o per aplicar inversions en tots els fronts socials i per consolidar estructures d'estat, doncs això tampoc ho han pogut fer. I el tercer punt, definir el punt de transgressió, és precisament el que més enfronta a Convergència, a Esquerra i a la CUP i és el que més desconcert provoca. Per tant, arribats en aquest punt, jo crec que s'ha de continuar treballant tant com podem en estructures d'estat i per generar més base social, la CUP, Convergència i Esquerra, l'articulació de l'independentisme polític, han d'arribar a acords i han de deixar de fer el ridícul i han de deixar d'enfrontar-se. I curiosament, jo crec que la millor manera que tenen d'arribar a acords és definir bé el moment de transgressió. Definir-lo bé i arribar a un pacte per concretar, per aplicar. Què diu fins ara la CUP? La CUP diu no, la transgressió s'ha de fer durant tota aquesta legislatura. I la transgressió, per exemple, eren els pressupostos. Els pressupostos s'havien de transgredir, havien d'incloure partides que estan suspeses o que estan tombades pel Tribunal Constitucional, alguns impostos, per exemple, i a més havien de trencar el sostre de dèficit que ha marcat Brussel·les i l'estat espanyol. I uns pressupostos transgressors nosaltres els hauríem votat. I la Convergència i Esquerra diuen, mira, escolta, nosaltres amb això no podem transgredir perquè mentre estiguem dins de l'estat espanyol són ells els que
ens paguin cada mes la nòmina dels funcionaris i els que ens donen els ingressos necessaris per concretar els pressupostos. Si els fem desobedients, no tindrem ingressos i per tant serà una desobediència que no ens porta bé. Bé, doncs han xocat i no s'han posat d'acord. Jo crec que ara, després del numeret que han fet entre tots i que hem patit entre tots, amb un recurs hàbil, una finta intel·ligent que ha fet el president Puigdemont, que és dir, ens sometré una qüestió de confiança al mes de setembre, tenen 2 o 3 mesos amb l'estiu pel mig per intentar arribar a un acord. I l'acord ha de ser com es fa la transgressió. És a dir, la CUP ha d'acceptar, crec jo, que és minoritària i que la transgressió s'ha de fer al final. I Esquerra i Convergència han de donar al final de la legislatura. I Esquerra i Convergència han de definir aquesta transgressió de manera que siga creïble i que la CUP la pugui acceptar i que no sembli que és un romanç més o una manera de perdre el temps o de guanyar temps més, que és el que moltes vegades diu la CUP, sobretot de Convergència. Amb un punt de transgressió definit, amb el convenciment que sí que acabarem la legislatura i que servirà ja, sí, definitivament per encarar la independència, si la majoria del poble de Catalunya així ho decideix, podria ser que arribarem a un acord. Per arribar a aquest acord han de vèncer la repugnància que moltes vegades se sent entre ells. En aquest sentit, mentre no passen les eleccions a Espanya serà molt difícil, perquè les eleccions a Espanya són un punt de conflicte de combat que interessa a tots. A la CUP, encara que no s'hi presenta, per diferenciar-se d'Esquerra Republicana i per atacar Convergència, i a Convergència per prendre cos propi, per tornar-se a definir, per tornar a recuperar una part de l'electorat que ha perdut espantada pel viratge que havia fet cap a l'Esquerra i cap a la CUP. I Convergència en aquestes eleccions té la possibilitat de dir nosaltres continuem sent Convergència i som els de sempre, ara veig que tornen a fotografiar-se en corbata, però clar, per fer-ho han de criticar la CUP. I per tant ara no podrà ser, mentre s'estan criticant i dient el nom del gos, no pot ser que puguen ajuntar-se per continuar. Ja seria un exercici excessiu de cinisme. Bueno, que s'esperen a que passen les eleccions i que es tornen a reunir. I d'ací al setembre que diguen clarament si han trobat la fórmula. Si han trobat la fórmula, això de continuar ens en podem sortir. Si no han trobat la fórmula, doncs més val que tornen a convocar eleccions i que entrem en una nova etapa indeterminada que no sabem quina serà. La fórmula quina hauria de ser? Doncs està clar. Vull dir, el Parlament de Catalunya ha d'aprovar les 3 lleis de desconnexió i la més important de totes, que es diu Llei de Continuïtat Jurídica. I això què vol dir? Que mentre es va cap a la independència, en cap moment hi haurà un buit legal. Sempre la gent, les persones, els contribuents, les empreses, tindran un referent legal on acollir-se i que els servirà per dirimir els seus litigis. És a dir, allà on no hi hagi una llei catalana nova, s'aplica la llei espanyola antiga. Que això no vol dir sotmetre's a l'obediència de les institucions de l'estat espanyol. Això només vol dir, com es va fer durant la democràcia, que quan no hi havia unes lleis emanades de la Constitució, sempre que no foren contradictòries de la Constitució, encara era vigent el sistema jurídic franquista, que és com es va fer. I encara ara hi ha lleis franquista i no franquista, perquè hi ha lleis de 1850 encara. És a dir, tot allò que tu no has cobert amb una nova legislació serveix l'anterior. Aquesta llei, que és fàcil, vull dir que ràpidament, millor com l'he dit, i sembla bastant fàcil. Ara tu has d'anar generant un cos jurídic propi ràpidament perquè no estar, clar, amb unes lleis antigues, la quantitat de la possibilitat de repetir errors antics és molt alta. Has d'estar ràpidament generant un cos legal propi, un cos jurídic propi, perquè aquesta transició, aquesta continuïtat jurídica, ràpidament es decanta més cap al cos legal cap al cos legal català. Aquesta llei s'ha d'aprovar i a partir d'aquell moment, juntament amb 2 o 3 lleis més, agència tributària pròpia, evidentment, seguretat social pròpia, i en aquell moment Catalunya, el seu Parlament, ha de dir nosaltres ja no hi som. Nosaltres a partir d'ara marxem. I la primera cosa que farem seran unes eleccions, crec jo, que han de ser unes eleccions al Parlament de Catalunya que ja no és autonòmic. I aquest Parlament de Catalunya no és autonòmic, ha de definir una Constitució amb el sistema de participació que també queda delimitat. I el dia que s'aprova aquesta Constitució, Catalunya ja és independent del tot. Al mateix temps que s'ha de fer, negociar amb Espanya i negociar amb Europa. Alguns diuen, ostres, això és molt bèstia i no ens en sortirem bé, que algú, potser ara entre el públic, algú té una idea millor, que ens la comenti i potser la comprarem. Però jo crec que és la millor idea de totes. Per què? Perquè al final
Fins i tot en el cas en què s'haguera de fer un referèndum pactat amb l'estat espanyol, l'única manera de pactar un referèndum amb l'estat espanyol seria amb la intermediació d'Europa i quan l'estat espanyol ens vera prou voluntat i prou solvència per encaminar-nos cap a la independència de debò. No només dir que ve el lloc, que ve el lloc, que ve el lloc, sinó que ensenyem el lloc que ja el tenim. I aleshores, possiblement, sí que podríem fer un referèndum i hauríem de decidir si acceptem aquest referèndum pactat amb Espanya, amb les condicions que queden. Però que el referèndum també ja seria un punt de transgressió. Els que diuen que volen fer un referèndum abans, això és un punt important, es divideixen en dos sectors i manegen la perdiu més que un porçó dels pobres. El primer sector diu s'ha de fer negociar amb Espanya. D'acord? Com? En les pròximes eleccions tornarà a guanyar el PP. I Mariano Rajoy serà president amb la línia del PSOE, perquè no traurà prou vots amb Ciutadans per aconseguir la investidura. El PSOE semblarà el cavaller de la trista figura. El PSOE patirà el que no ha patit encara en tota la seva història en les pròximes setmanes i pròxims mesos que vindran. Perquè el PSOE s'ha de decantar per fer president a Pablo Iglesias o per fer president a Mariano Rajoy o per terceres eleccions. I qualsevol de les tres alternatives per al PSOE i el perdó és una putada. Si va cap a terceres eleccions pot quedar esborrat del mapa i començarà a trucar-li la senyora Merkel, el senyor del Banc Santander i tutti quanti dient-li que vostès volen destruir Espanya. Si es decanta per Pablo Iglesias, farà un govern antisistema, com diuen ells. Si en aquesta legislatura no han permès un govern presidit per Pedro Sánchez amb Pablo Iglesias com a vicepresident, com han de permetre ara un govern amb Pablo Iglesias com a president i com a vicepresident Pedro Sánchez? No té cap lògica. Una de les dues condicions que va posar el Comitè Federal del PSOE a Pedro Sánchez per ser investit president va ser que Podemos no podia estar al govern. No poden haver canviat ara d'opinió. No són tan inconsistents ni són tan contradictoris. La tercera alternativa, que és fer president del govern espanyol el senyor Mariano Rajoy, per al PSOE encara és més bèstia. Perquè imagineu-vos com, de fet, podria passar que sumant ell els vots que hi ha per ahir esparsos, ni que pot ser fins i tot no cal que siguin els independentistes catalans. Pot fer president a Pablo Iglesias, diu que no, i el PSOE acaba fent president a Mariano Rajoy. El seu electorat no li perdonarà la mà. Qualsevol d'aquestes possibilitats ens porta a un nivell o bé d'incertesa i de turbulència o bé un nivell que permetrà que hi hagi un president del govern que no acceptaria un referèndum. Perquè encara que acabara el PSOE acceptant com a president del govern Pablo Iglesias i que Pablo Iglesias tinguera un govern que poguera convocar un referèndum, que no cal canviar la Constitució per fer-ho, sinó només cedir la transferència, tindria dos grans problemes. El primer, el PSOE. El PSOE votaria no en el Parlament espanyol i ja no hi ha referèndum, perquè ja no es pot cedir la competència. I el segon, el Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional, quan es va carregar la consulta del 9 de novembre a Catalunya, se la va carregar dient clarament que hi havia transferències que l'Estat no podia passar a les comunitats autònomes. Això diu la sentència. I per tant, si el Tribunal Constitucional ja ha dit que hi ha transferències que no es poden passar a les comunitats autònomes, si un govern el que sí que fa una transferència que no li correspon fer, els altres partits polítics presentaran un recurs al Tribunal Constitucional que no quedarà suspès perquè no ho farà el govern, és veritat, no quedarà suspès com queden ara suspesos, que queden suspès de manera cautelar immediatament, però al cap de 15 dies o un mes tindrem una sentència que dirà que de cap manera perquè ja ho han dit. Aleshores, un referèndum no pactat amb l'Estat és impossible. Els altres defensors del referèndum com a via de transgressió són els que diuen, ara ho han tornat a començar a dir, que l'hem de fer unilateral, l'hem de fer nosaltres. Bé, es podria fer. Es podria fer si Podemos, Ada Colau i companyia l'acceptaren. Però resulta que Podemos un referèndum unilateral no l'accepta. I si Podem Catalunya, i Catalunya sí que es pot, i en Comú Podem diuen que no es fa un referèndum unilateral perquè ells volen fer-lo pactant amb l'Estat, la pregunta és per què el volen fer. Si ja ens hem comptat, si fins i tot el van fer amb ells, el van fer amb iniciativa. Una nova consulta desobedient a Catalunya reproduiria l'esquema anterior. Tornaríem a anar 2 milions de persones a votar, el 90% votaria que sí i un percentatge importantíssim de gent s'abstindria perquè els partits unionistes no l'acceptarien. I aleshores el no tampoc aniria a votar. I si el no aniria a votar, per què l'indefensa han de fer? I en què canviaria la realitat? Per tant, un referèndum pactat amb l'Estat
o un referèndum no pactat amb l'Estat, ara com ara no té cap sentit. L'únic sentit que té és manejar encara més la perdiu, confondre més la gent i introduir més damunt la taula elements que només que porten al desconcert. Si, com l'altre dia va dir el president Puigdemont, que no s'ho va pensar bé, que ell estaria disposat a pactar pressupostos o a començar a pactar amb Catalunya sí que es pot, a canvi cedint o pactant un referèndum unilateral, com diuen això, un RUI, referèndum unilateral d'independència, això està molt bé, però això el senyor Coscubiela ja ho sap. Clar, vull dir, els que han de dir que sí a això diran que no. Aleshores, tornem a marejar a la gent. Si alguna cosa els haurien d'exigir als partits polítics, els haurien de demanar ara és claredat, que no confonguin, perquè al final, si la gent se sent confosa, mal per mal acabaran votant els senyors de la Colau o els senyors de Pablo Iglesias que els diuen que poden canviar Espanya. El que han d'aconseguir Junts pel Sí i la CUP en aquests 3 mesos és definir aquest punt de transgressió, arribar a un acord i tirar endavant sense tanta turbulència i sense tant enfrontament. I això és possible que finalment sí que pugui eixamplar una mica més la base independentista, perquè hi haurà alguna gent bastant sensata que dirà home, com a mínim ja saben on van i no es van aquí. Què ha de fer mentrestant l'Assemblea, Òmnium, altres entitats? Bé, concretament l'Assemblea. L'Assemblea no pot no recomanar el vot a la CUP o enfrontar-se a la CUP perquè l'Assemblea té la CUP dins. Perquè hi ha molta gent del Secretariat Nacional que són de la CUP. Perquè el senyor Antonio Baños, que està en el Secretariat Nacional, no és de la CUP, però com si fos de la CUP. L'Assemblea no pot renunciar a una de les 3 potes polítiques de l'independentisme. El senyor Jordi Sánchez ja sap el que li ha costat que Esquerra i la CUP digueren que no era un candidat agradable. El que ha hagut de patir, però el que no pot fer ara el senyor Jordi Sánchez és provocar, ara que ell ha guanyat aquesta gent que el vetava i que ha guanyat les eleccions dins del Secretari Nacional, el que no pot fer ara és mantenir la guerra o obrir-la de nou contra la CUP. Per tant, no sé què ha de fer, no, sí que sé que ha de fer l'Assemblea, o com a mínim sí que pot fer l'Assemblea, si he de dir l'opinió en els pròxims mesos, però està clar, sí que tinc clar el que no pot fer. El que no pot fer és barallar-se amb cap d'aquestes partits polítiques. I què he de fer? Necessitem tots plegats una certa alegria. I necessitem que els partits que faran aquesta qüestió de confiança el mes de setembre arriben sabent que continua havent-hi tanta gent al carrer com sempre i que la gent vol el mateix que volia fa un any, 2, 3 i 4. És a dir, i encara resumint-ho i aclarint-ho millor, l'11 de setembre ha de ser un èxit. Ha de ser un èxit total. I jo no veig que les alternatives que es van posar damunt la taula abans de les eleccions a l'Assemblea foren massa engrescadores. Això de fer unes quantes manifestacions, 5 o 6 escampades en el país, crec que és una història molt fofa. I jo crec que ens hem de tornar a juntar tots, com es van ajuntar quan van fer la cadena o quan ens hem ajuntat els 11 de setembre a Barcelona. Segurament el lloc més per dir-ho així, més recomanable per ajuntar-se, perquè és on viu més gent i per tant és on vindria més gent, sempre és Barcelona perquè la gent no s'ha de moure. Solament els que són de Tàrrega o els que són de València, però vivim a Barcelona, que és de la trampa, doncs això no ens agrada del tot, però és l'únic punt. I jo enguany li donaria, ho vincularia amb Europa, ho vincularia amb Brussel·les, perquè nosaltres en el moment que fem el punt de transgressió l'estat espanyol es posarà de cul immediatament. Però Brussel·les s'ha de sentir al·ludida. Comencem a fer-los sentir-se al·ludits. Comencem a anar des d'11 de setembre a Brussel·les. A mi se m'ocorreix, per exemple, que un acte de força al que fora a Barcelona i un altre a Brussel·les paral·lels al mateix temps seria una bona idea. Que si és possible ajuntar centenars de milers de persones que siguin a Barcelona i 50.000 o 100.000 persones a Brussel·les, que no és una ciutat petita i que es veuria desbordada per l'independentisme català, que es manifesta sempre de manera pacífica, cívica, familiar i divertida i que ha d'aguantar la misèria de l'estat espanyol, que es diu que és violent i que es diu pro-etarra i que és pro-jihadista i no sé quantes coses més, doncs demostrar a Brussel·les que nosaltres som un moviment absolutament cívic, més democràtic que qualsevol altre i més massiu, serien bones idees. Es pot pensar de moltes maneres, però l'Assemblea és en aquests moments una força absolutament indispensable perquè els partits entenguen que la força i il·lusió al carrer continua. I nosaltres no tenim una alternativa diferent, perquè per molt que mane qui mane a Espanya i per molt que siguen els somriures i per molt que sigui, que per cert, ja, ostres, hosti, ho he de dir, ho he de dir.
Va, vinga, un petit... Això abans d'anar acabant. La nova política era diferent de l'antiga perquè la nova política, segons el senyor Albert Rivera i segons el senyor Pablo Iglesias, eren capaços de dir a Barcelona i a Madrid el mateix. Els dos ho han dit. Nosaltres som dos partits que no farem com el PP i com el PSOE. Bueno, el PP sí, el PP és tan bèstia que diu el mateix a Barcelona, però clar, és molt bèstia. I per tant ja no el vota gairebé ningú. És bastant residual. Però Ciutadans i Podemos van dir sempre direm el mateix, i el senyor Pablo Iglesias ha insistit més que ningú últimament, sempre direm el mateix a Barcelona o a Catalunya i diuen que la resta és... D'acord. El cartell d'Albert Rivera a Catalunya. Un president català per canviar Espanya. El partit d'Albert Rivera fora de Catalunya. Por el cambio, Ciutadans i Albert Rivera. Joder, ja no és el mateix. Per què no posa un president català en Burgos? O un president català en Castella? Per què no posa un president català per a canviar Espanya en Madrid? Per què no el posa en Andalusia? Fins i tot, per què no el posa en València, aquest cartell? Perquè no tenen el mateix missatge. El senyor de Podemos ha fet un cartell que diu les sonrises del país, o una cosa així. Allà, aquí és el somriure dels pobles. O sigui, que nosaltres, ells són els pobles d'Espanya, Catalunya, i fora d'Espanya són el país. Fora de Catalunya, millor dit, són el país. Com us els hem de creure? Si ja estan començant a carregar-se allò que ells havien dit que no farien. És a dir, nosaltres no tenim, i acabem, ara ja de veritat, nosaltres no tenim alternativa. És que no tenim, és a dir, cap alternativa farà que Catalunya sigui sobretot un país de progrés i un país digne. Tots els partits espanyols sempre basen el seu èxit a Espanya i la seva acció de govern a Espanya en la humiliació de Catalunya i en el fracàs econòmic de Catalunya. Cosa que és absolutament delirant, perquè Espanya només pot anar bé si Catalunya va bé, però no hi ha manera. Seran més simpàtics, seran més revolucionaris, tindran més o menys somriures, seran més agradables, però tots basen el seu model en que Catalunya continua mantenint Espanya fiscalment i en que Catalunya no és prou digna per poder decidir per ella mateixa. No és un poble, encara que diguen els pobles, per poder decidir per ella mateixa. Per tant, no tenim alternativa. I per acabar-ho d'arreglar, tants catalans com vulguin que voten a Podemos ara, tornarà a guanyar el senyor Mariano Rajoy. I potser sí, potser ara el PSOE no serà tan així i farà una mica més de cara de somriure de l'Arnia, que és un somriure que no riu molt fort per no trencar-se el dolent. Potser ara Mariano Rajoy és això, però continuarem igual. No tenim més remei que insistir en l'únic camí, l'única via que tenim, que es porta cap al progrés i cap a la dignitat. Hem d'intentar que els partits polítics, aquesta vegada, a més de fintes i d'enfrontaments, siguin capaços de liquidar les diferències per arribar al punt de regressió i tots nosaltres, tots vostès, des de l'Assemblea, tenen l'obligació de portar al carrer una altra vegada moltíssima gent per demostrar-los que continuem sent majoritàries i continuem demanant-los que ho facin bé. Moltes gràcies. Bé, tenim la sala com a mínim fins a la 1, o sigui que hi ha temps per fer totes les impertinències, preguntes i el que hi ha un altre micro. Sí. Però sembla que no. No sé si sense micròfon, si crideu una mica potser ho sentirem tots. Si voleu cridar jo, I si no llavors ho... Cridaré jo. Crida una mica. Ai, pobre. No, l'importem. Se l'ha de costar la boca. La il·lusió que vostè va tenir al carrer. Bé, llavors vam anar, els que vam anar a Remull la setmana passada, va sentir el mitjà, i va recomanar una cosa. Paciència i molta paciència. Aquesta paciència que ha dit vostè, com que tinc exercici. I no sé si aquesta setmana, o si no va ser la setmana passada, no sé si aquesta setmana un mitjà que li digui paciència, perquè el que ha passat amb els especialistes és el millor. Aquesta gent suposo, això
i els antifetolistes si tornen a les altres eleccions no seran tants, perquè creuen que cada un de les eines per el Parlament desastrosa. Llavors he dit, els que vam anar la primera vegada a Barcelona, el 11 de setembre, que vam competir amb Emiliana l'any passat amb 2 milions, que tal que encara ha quedat durs, perquè va ser molt fort, de gent assistent, dèiem una cosa, sobretot si vam dir l'any 2010, que volem fer un país nou, començar des zero, que els nostres fills ho puguin lluir. I per aquí jo tinc l'esperança, encara que hi hagi aquest, i dic també la formació que tinc de paciència, com diu Lluís Llach, però esclar, veus cada cosa que et vas desinflant. Si vostè ens pot imaginar com em pregunto, jo sé que podem donar un ranxo. Això que diu vostè, d'aquí anar a Brussel·les, perquè a Brussel·les són les minimes, perquè estan allò que fan amb les partides d'escacs, els de Madrid, els que poden escac al rei i fort, però ells continuen amb nosaltres, i ara continuaran encara més. En funcions, encara ens han atacat, però ara els partits més atacats. Cada vegada, i per això podem guanyar adeptes al nostre procés. Però hi ha més de pensar, si us plau, per vostè. La paciència era una de les virtuts cristianes, no? Jo no dic paciència. El que sí que dic és que tots som adults i hem d'intentar interpretar bé cada cosa que passa. És a dir, en el cas de la CUP, d'Esquerra i Convergència, hem d'interpretar que són partits que es disputen l'electorat, que cavalquen més o menys junts cap a un objectiu, però que tenen unes sensibilitats molt diferents a tots els nivells. Tenim des d'un partit que té una gran base, per dir-ho així, conservadora, que és Convergència, fins a un partit que vol la revolució social. Aleshores, ostres, és el que van intentar aquí en la guerra del 36, el POUM, el Partit Comunista i la CNT, i van acabar tots a dins. I aquests més o menys encara eren tots de la mateixa això. Clar, això és molt difícil, és veritat. Paciència no, comprensió sí que en tinc. Paciència no, perquè clar, el que no poden ser és tirar-se 4 o 5 anys barallant-se entre ells. Comprensió sí de saber que realment és difícil i apuntar-nos a les conseqüències i les conclusions. És a dir, si resulta que la CUP és incapaç d'aprovar els pressupostos, doncs la pròxima vegada, quan hi hagi una oportunitat de votacions, ja ens veurem les cares. Però això pot portar una mica de decepció també, perquè molta gent pot pensar ara que la CUP s'ha desgastat molt per això que acaba de fer, i jo crec que hi ha moltíssima gent que continuarà votant la CUP. I per tant, o anem junts o no anem. Per això dic, és que si ara el president de la Generalitat perd aquesta qüestió de confiança, o la CUP i Junts pel Sí són incapaços de definir aquest punt de transgressió i inclús d'aprovar els pressupostos del 2017, és que haurem d'anar a eleccions i aleshores ja tot serà molt més imprevisible, aleshores sí que haurem de tindre paciència. Si no, jo no tinc paciència. Jo crec que això té un límit, van dir 18 mesos, és igual que siguin 20 o 24, és més igual. Però ha de ser en aquesta legislatura, que ha de ser molt més curta que qualsevol altra legislatura, i en aquesta legislatura s'ha de definir com marxem. Ja està. Ara, mentrestant, si es barallen, si s'ofusquen, si es diuen el nom del port, doncs mala sort, mira, paciència no, comprensió. De tots els independents que van anar al Parlament, amb la llista Junts pel Sí, l'únic independent que continua és Lluís Llach, que tampoc és gaire independent, tots els altres ja han anat prenent posició. Si és que això de les ideologies és bastant clar, la gent al final cada un té els seus propis, i Lluís Llach evidentment està més a prop d'Esquerra Republicana que no de Convergència, però és una ànima beneïda i per dir-ho així vola per damunt de tots. Els altres ja tot en una predisposició, tots els altres independents ja se sap en quin partit estan. Som així, comprensió i exigència. Això sí que hem de continuar junts, que és l'única manera de fer-ho, en 18 mesos, 24 mesos ha d'estar definit i clar, perquè si no, tornem enrere, fem eleccions i que sigui el que vulgui. Bon dia. Sí, ja està. Has de preparar. Està, però has de preparar la boca. Has de pensar-se a l'hora de tot. Bé, segons la interpretació de les seves paraules, el procés, bueno, la paraula, el procés m'agrada.
el camí que hem de fer aquests 3 mesos és intentar tornar a posar-nos d'acord amb la CUP. No veuria alguna possibilitat, tot i vostè ja ho ha negat, en certa manera, alguna possibilitat... T'ha gustat més, que vas fer... Més encara? Sí, ara sí. És que el que no he cantat mai no sé com serà. Bé, hi ha alguna possibilitat, encara que vostè ja ho ha negat, en part, que es fes un camí nou amb Catalunya sí que es pot seguir en algunes coses? No. No. A veure, per fer què? Catalunya sí que es pot diu un referèndum pactat amb l'Estat. Per fer un referèndum pactat amb l'Estat? No, pressupost. Pressuposto, d'acord, però si Junts pel Sí... Mira, la unitat entre Esquerra i Convergència només té un sentit, que és anar cap a la independència, no fer una legislatura normal. És a dir, per fer una legislatura normal, Esquerra i Convergència no estarien junts. Si tu apreus uns pressupostos amb una altra opció política, siga la que siga, també Catalunya sí que es pot, ja has entrat en una legislatura normal, perquè aquesta gent et diran, no, estructura d'estat no, xoc social sí, clar, s'ha acabat. I si entres en una legislatura normal, què fan Convergència i Esquerra junts? Aleshores, Catalunya sí que es pot no és una alternativa en una legislatura extraordinària. A no ser que digueren, us aprovem els pressupostos i fem un referèndum no pactat. I la pregunta és, ho diuen? No ho diuen. Si nosaltres ara, si aquests 3 partits polítics fracassaren ara en unes noves eleccions, doncs no ens cansarien, tampoc ens esgotarien la paciència, tindríem menys comprensió, però continuaríem pensant que l'única manera és marxar. A partir d'uns nous resultats, hauríem de mirar noves possibilitats. És veritat que aleshores Catalunya sí que es pot o qui fora estarien ahí i haurien de mirar de quina manera, sabent que ja no seria el mateix. Igual que si el senyor Pablo Iglesias governara en Espanya, també sabrien que tindrien una altra manera potser, però no ens enganyem, Vull dir, el senyor Pablo Iglesias no faria un referèndum a Catalunya perquè ni voldria ni podria, punt número 1. I un pacte a Catalunya, amb Catalunya sí que es pot o amb Podemos, tampoc es portaria enlloc. Vull dir, nosaltres ara només tenim una possibilitat. Junts pel Sí només s'explica i es justifica amb un pacte amb la CUP per anar cap a la independència. Si no hi ha pacte amb la CUP, que ho dissolguen i anem a noves eleccions i a partir d'aquí ja ens inventarem una altra cosa que tenim molta imaginació. Ens hem retallat una mica i hem de plegar d'aquí 10 minuts. Però després hi ha el vermut allà fora i podem continuar. Però amb el micro també. Això del referèndum és un bucle, vull dir que no cal que ens el venguin més perquè ni ens el deixaran fer i només el podrem fer si som independents. Jo tinc una teoria, no sé si m'agradaria saber què pensa. És una mica agosarada. Jo penso que, ja que tenim una majoria parlamentària independentista, potser s'hauria de declarar la independència unilateralment. Llavors sí que s'internacionalitzaria el conflicte, aquí entrarien els països d'Europa, hauria d'entrar per força a fer l'intermediària i l'única solució que hi hauria potser sí que seria llavors un referèndum promogut per Europa per aclarir la situació. Com ho veu? Pues eso que estic dient d'una altra manera. És a dir, quan s'aproven... Proclamar la independència, si vol vostè i jo demà anem al balcó de l'Ajuntament i la proclamem. Ja som independents. No, proclamar la independència ha de ser amb una estratègia. Quina és l'estratègia que té la Generalitat ara? Junts pel Sí i la CUP té una estratègia que són 3 lleis, una de les quals ha de servir per començar a legislar sense el permís d'Espanya. Això ja és proclamar la independència. La proclamació d'independència, que és un paperet que fins i tot jo n'he llegit alguna versió, no es dirà proclamem la independència, sinó que dirà proclamem la voluntat del poble de Catalunya de ser independent. A partir d'ara aquest Parlament no se supedita al Parlament espanyol i comença a legislar de manera autònoma. Aquest Parlament a partir d'ara és sobirà i el poble de Catalunya ho és també. Li agrada la declaració? Molt bé. Que se poden fer declaracions xules, però aquesta declaració d'independència no és una declaració d'independència de dir ja som independents, no, perquè siguem independents ens haurà de reconèixer
la comunitat internacional i haurem d'arribar a una certa manera, o no, però haurem d'intentar arribar a un pacte amb l'estat espanyol. Per tant, si tu te proclames independent, per dir-ho així, a esquena pelar, ja soc independent. Pots trobar-te una cosa que l'endemà no reconec a ningú. I aleshores tu ets independent com ho soc jo ara, o com era Manuel de Pedrolo, que era sempre independent. Però, si ho vols fer d'una bona manera, tu digues que comences el procés per ser i que ara va de bé. I en aquest procés per ser-ho, l'endemà mateix, hi ha un ministre, perquè es fan unes eleccions i ja no són consellers, són ministres, un ministre català que se'n va a negociar amb Brussel·les. I una sèrie d'ambaixadors catalans que es van pel món a ajuntar, que ja ho estan fent, però ho estan fent a la boca molt petita, a sumar adhesions, a sumar complicitats. És així com s'ha de fer. I aleshores segurament potser Brussel·les et dirà no, un moment, vostè ha de fer un referèndum com Kosovo, d'acord? Que l'accepta Espanya i el fem. I si el fem i el superem, que aleshores sí que vindran els del no, també ja som independents. Però és l'única manera que Espanya pot acceptar un referèndum. L'única manera que Espanya pot acceptar un referèndum és que nosaltres deixem de parlar i d'amenaçar-los en que marxem. I ja estem marxant. Bueno. Sí. Sí, ara intentaré amorrar del tot, sí. Bé, imaginem-nos que arribem a un acord amb la CUP, aprovem pressupostos i continuem fent les estructures d'estat. Hi ha alguna possibilitat molt gran, no diria tota, que aquestes estructures d'estat siguin suspeses pel Tribunal Constitucional. És possible que aquest sigui el moment de la transició, perquè si es suspenen aquestes estructures que ens serveixen per arribar a la independència, quin és el camí? El moment de transgressió no és arbitrari ni és capritxós, és quan tu ja les tingues. Quan ja pugues per tu mateix, per exemple, l'actual Agència Tributària Catalana, perdó, és un desastre. No serveix per res i té 350 funcionaris. La delegació de l'Agència Tributària Espanyola a Catalunya té 4.500 funcionaris. Això és la diferència. És a dir, ara, ho han definit molt bé i ho estan treballant molt bé. Hi ha un senyor que es diu secretari d'Hisenda, que es diu Lluís Salvador, que ho està fent bé. I aquest senyor diu, bé, jo hi ha una sèrie de coses que puc fer ja encara amb la Catalunya autonòmica, que puc ser ja sense que l'Estat m'ho suspenga. I jo puc arribar a 3.000 funcionaris sense que l'Estat m'ho suspenga. Fes-ho. Per això eren necessaris aquests 18 mesos i aquest és el millor exemple. I quan tinguis aquests 3.000 funcionaris i comences a fer el pas endavant, l'endemà evidentment hauràs de fer una fiscalitat pròpia, aprovar uns impostos i uns tributs propis en el teu Parlament i cobrar-los. Amb 3.000, 3.500 funcionaris podràs començar a fer-ho, però si es farà demà no. Però és que la gràcia de l'assumpte és que aquests 3.000 funcionaris es poden tindre sense trencar amb l'Estat. Encara. Perquè hi ha una agència tributària que és la Canària que ja cobra l'IVA, per exemple, i que en té 2.000 o 1.000, no recordo quant tenia, i ho fa molt bé. Doncs aquests mesos eren exactament per això. El que passa és que no, aquestes coses, que jo estic explicant aquí amb un grau d'inconsciència increïble, no s'han d'explicar, perquè si les expliques, t'ho suspenen, clar, i si no els expliques, dins del règim autonòmic espanyol vas fer. I és per això que se demanaven 18 mesos o 24 mesos. No es demanaven 18 o 24 mesos per allargar més la qüestió, guanyar temps i no sé què, i a veure si mentrestant són a la falta de casualitat, com atribuïen alguna gent d'Esquerra o de la CUP a la gent de Convergència. Estan guanyant aquests 18 mesos o 24 mesos per possibilitat que en el moment que tu digues trencament, tot ho tinguis preparat per fer-ho bé. Ja tens per una altra pregunta? Sí. I senyor d'allà. Des del conflicte dels pressupostos d'ara, aquest trencament que hi ha hagut, jo escolto per part d'independentistes, jo vaig tot davant que no soc ni militant ni votant de la CUP, sento dir tots els mals en contra de la CUP com a únic culpable d'aquest conflicte. Jo he après amb la meva vida professional i també personal que quan hi ha conflicte normalment totes les parts tenen alguna responsabilitat en diferents graus. I què n'opini? I quina té cadascú? Després, en quant a l'assemblea, que jo estic totalment d'acord que sigui un acte unitari i el més massiu de tots, evidentment, hi haurà prou perquè els partits polítics sentin prou a
el patent per fer alguna cosa més o seguiran parlant? Sí, home, clar, dins de la metodologia judeocristiana, la qual em mou jo, està molt bé buscar culpables, però els culpables mai no són del tot, és veritat. Quin ha estat l'error o quina ha estat la responsabilitat de Junts pel Sí? Per aconseguir la investidura en primer moment d'Artur Mas, van aprovar una declaració que es comprometia a la transgressió i a la desobediència, sense especificar-ne quan. Aquest va ser l'error. I la CUP va agarrar aquella proclamació i va dir comencem a desobeir. I quan la CUP va dir que començaven a desobeir, Junts pel Sí va dir no, un moment. Nosaltres encara no desobeïm. Desobeirem al final. I aleshores la CUP va dir als meus alcaldes, aquells regidors i alcaldes que s'hagin proclamat a favor de la consulta o a favor de la declaració sobiranista i que l'Audiència Nacional d'Espanya ja els està perseguint, es proclamen en rebel·lia. I Junts pel Sí va dir els meus no. Clar, podia haver sigut més clar Junts pel Sí en aquell moment? Hauria d'haver sigut més clar. Hauria d'haver dit, sí, jo faig una proclamació de desobediència i de trencament, recordeu que deia que el Tribunal Constitucional no estava legitimat i que per tant no em farien cas, però això m'ho guardo pel final. De manera que els altres hagueren dit, vale, doncs no. Però van jugar a l'equívoc. Aquesta és la culpa de Junts pel Sí. I aleshores, quan entren a discutir, a partir d'aquell moment, la CUP sempre està buscant el moment de transgressió per deixar en evidència a Junts pel Sí. Per fer-los quedar en evidència davant del seu electorat i per fer-vos quedar en evidència davant d'un paper que no està complint. Però clar, aleshores, els senyors de la CUP s'haurien... Quina és la seva responsabilitat? Que no juguen al gat i la rata, que s'asseguen amb Junts pel Sí, que diguen, vosaltres dieu desobeir al final, no estem d'acord, anem a eleccions. Vosaltres dieu desobeir al final, sí que estem d'acord, pactem com. Aquesta és la responsabilitat de la CUP que no està complint. És a dir, el que se pot retraure a la CUP en aquests moments és jugar massa al gat i la rata. És generar un desgast terrible contra el govern. I el que també se podria adjudicar al govern en aquest cas és que el govern ha agafat els pressupostos, ha parlat amb la CUP, diu que la CUP li ha dit que els discutiríem sense fer una esmena a la totalitat per comissions, per partides, i quan ha arribat el moment de la veritat, la CUP els ha fotut una esmena a la totalitat. Oriol Junqueras diu que ell no menteix i que li van dir de discutir-los en les comissions i per tràmit parlamentari, i la CUP diu que ells tampoc menteixen i que li van dir que no. Ara, hi ha una cosa que està clara. Al final de tot plegat, la CUP, el govern té la responsabilitat de ser més responsable perquè és govern, però la CUP hauria de tenir una altra responsabilitat. Tenen 10 diputats i responen per 350.000, 380.000 votants. Els altres, ostres, tenen 61 diputats i 1.600.000 votants. Clar, home, vull dir, jo sé que la CUP el que vol és trencar el sistema i és anticapitalista per definició, però el que la CUP no pot pretendre és fer tot això amb pocs vots. El dia que guanyen majoria absoluta faran el que es dona la gana, mentrestant o estan d'acord en continuar en gent que no pensa com ells i que ideològicament fins i tot els són antagònics o fins i tot es poden produir bàsquets. O van amb ells o no va ningú i ho deixem estar, però que deixen de jugar ja al gat i la rata, és així. I pel que fa a l'assemblea, a veure, jo tinc clar que centenars de milers de persones al carrer el dia 11 de setembre no seran l'impuls, la garantia definitiva de que els partits es mouen una altra vegada. Ara, si no hi són, segur que anirem pitjor. I per tant ja no és perquè sigui l'única garantia, és perquè és la manera més segura de que anem millor.